Tots els pares esperen amb impaciència la primera paraula del fill. Tot i que aprenem una llengua determinada, mai no deixem d'aprendre paraules noves. Hola, benvinguts i benvingudes a la unitat d'avui. Paraules. En aquest capítol parlarem de les paraules. De paraules n'hi ha de molts tipus. Ara no em refereixo als substantius, als adjectius o als verbs. Em refereixo al fet que hi ha paraules molt antigues i paraules molt noves. Tenim calculades les edats de les paraules. A més, n'hem seguit la història i hem vist que no són les mateixes ara que fa anys. Les paraules, igual que les persones, canvien. És el primer que veurem avui, però abans de res, una definició. Així doncs, avui parlarem del lèxic. El primer que veurem és la història d'aquest lèxic. S'ha constatat que les paraules, amb el pas del temps, canvien. La majoria de les paraules del català i d'altres llengües romàniques deriven de paraules llatines. Per exemple, la paraula barret ve del mot llatí birrus. Birrus va evolucionar en barret. És el que veurem a continuació, que les paraules canvien amb el pas del temps. Abans dèiem paràbola, ara diem paraula. Abans dèiem panis, ara diem pa. En llatí es deia pavor, en català antic dèiem paor, i avui diem por. Les paraules han anat evolucionant i han canviat. Les paraules tenen història, i nosaltres podem traçar aquesta història. Acabeu de veure que els mots es modifiquen amb el pas del temps. La ciència que estudia l'evolució dels mots s'anomena etimologia. I per què canvien les paraules? Per què abans dèiem paó i ara diem por? Els factors que provoquen l'evolució d'un lèxic són diversos. Els canvis socials, les influències d'altres llengües, les migracions o les innovacions tecnològiques ajuden a modificar-lo. L'etimologia s'estudia en institucions com la que tinc darrere meu, l'Institut d'Estudis Catalans. Aquí s'estudien els mots, un per un. Seguiu-me. Ara ens imaginarem que sóc en una habitació on només hi ha guardades les paraules més velles. Algunes tenen uns 1000 anys. Són les paraules que anomenem lèxic patrimonial. Són els mots que formen part de la llengua des dels seus orígens, des que existeix la llengua catalana. Han anat canviant, és cert, però els hem fet servir des de sempre. Els estudiosos de l'etimologia han arribat a datar aquestes paraules tan antigues. No hi ha manera de saber la primera vegada que es van dir. Ningú hi era per gravar-les. Però sí que hi ha manera de saber quina va ser la primera vegada que es van escriure. Tenim els textos per comprovar-ho. Així, per exemple, la paraula pare la trobem escrita per primera vegada al segle XII. La paraula mare la trobem escrita per primera vegada al segle XIII. La paraula casa la trobem escrita per primera vegada l'any 1200. Els estudiosos de l'etimologia ens poden ensenyar el text on apareix per primera vegada una paraula. Per exemple, la paraula estimen la van trobar en el text Les homilies d'Organyà. És un dels més antics que s'ha trobat escrits en català. Mireu, per exemple, on van trobar la paraula estimen o bé amen. E amen les terrenals coses e menyspreden les celestials. És bonica aquesta frase, I vosaltres què creieu? En aquest text hi trobaríem la paraula videojoc? No, no la trobaríem perquè hi ha paraules que les hem començat a fer servir més recentment. Són paraules noves. S'anomenen neologismes. A part dels mots patrimonials que existeixen des de sempre, també hi ha paraules que s'han anat afegint a la llengua al llarg de la història. Els neologismes són paraules que s'han creat per cobrir noves necessitats que apareixen en l'idioma. Si apareix un concepte o un objecte nou, li hem de posar un nom.
Primer van aparèixer els pesticides i després els van posar un nom. Primer van aparèixer les esmaixades de bàsquet i després hi van posar un nom. Primer es va haver d'inventar el vídeo i després li van posar un nom. A mesura que passen els anys i es van inventant coses, van apareixent més neologismes. Però quan fa molt temps que un neologisme s'ha incorporat en la llengua, deixa de considerar-se com a tal. Tal com passa, per exemple, amb la paraula ordinador. Ara ja fa molt temps que la utilitzem i, per tant, no ens sembla nova. Aquesta paraula, quan va néixer, era una novetat. Ara ja no ho és. De mica en mica, aquesta paraula ha anat envellint. Per tant, tenim les paraules de sempre, les que surten en els primers textos, i també tenim els neologismes, les paraules que hem anat incorporant amb el pas del temps. Però com ho fem? Com creem paraules noves? Com s'inventa automòbil o surfista? Com es va crear la paraula televisió? Aquesta paraula és la combinació de l'element grec tele, que significa a distància, i l'element llatí visió, que vol dir veure. Televisió vol dir, doncs, veure-hi a distància. És la transmissió d'imatges a distància. Un altre exemple, la paraula hipopòtam. Està formada per dos mots grecs, hippos, que vol dir cavall, i potamos, que vol dir riu. Hem creat paraules noves a partir de paraules del llatí o del grec. Hem creat cultismes. Així doncs, els cultismes són neologismes formats a partir de paraules gregues o llatines. Ara veurem els estrangerismes. Per exemple, la paraula flash, que es va transferir de l'anglès al català al segle XX. No l'hem creada nosaltres. Simplement hem adaptat la paraula anglesa a la nostra fonètica i l'hem incorporada en el lèxic de la llengua catalana. L'adaptació d'aquesta i d'altres paraules a la grafia i a la fonètica catalanes fa que no semblin estrangerismes. Us proposem un joc, a veure si endevineu de quina llengua hem extret les paraules següents. Qui ens ha portat les paraules següents? I en canvi, xofer, guerrilla i bar semblen paraules ben nostres. De fet, ja ho són. Els estrangerismes són del tot correctes. I aquesta situació també la trobem a la inversa. El català també ha fet aportacions a altres llengües. Per exemple, les paraules castellanes ferrocarril, buque i sotavento provenen dels mots del català ferrocarril, buc i sotavent. I ara veurem un anunci. Si encara dius freno, ventanilla, escape, faros, no vas bé. Posa a punt el teu vocabulari. Català sobre rodes. Demana aquesta guia per parlar correctament de les coses del cotxe. Fre, finestra, fars, para-xocs. Engega en català. És fàcil. Català sobre rodes. Us hi heu fixat? El contacte entre el castellà i el català provoca interferències lèxiques d'una llengua a l'altra. L'anunci ens permet parlar dels barbarismes. Què és un barbarisme? Un barbarisme és un mot d'una llengua estrangera que no ens fa falta perquè ja tenim algun mot propi que designa el concepte o l'objecte. Altres exemples són tornillo en lloc de cargol o seguro en lloc d'assegurança. I ara em sembla que ha arribat el moment de repassar. Ara veurem un altre apartat d'aquest programa. Ara veurem de quina manera les paraules es reprodueixen. No en un sentit literal, esclar, però la idea és aquesta. Les paraules tenen vida. I veurem com a partir d'una paraula que ja existeix se'n poden crear de noves. La primera manera de construir paraules noves és utilitzant la derivació. Construint paraules? En efecte, a partir d'un mot en podem formar derivats. Per exemple, de noi, noiet o noiot. La derivació serveix per crear mots nous i consisteix a afegir altres partícules a l'arrel o l'accent de la paraula. D'aquestes partícules en diem afixos. Per formar derivats, hem d'afegir afixos a l'arrel d'una paraula.
Ara us toca construir a vosaltres. Us proposo un joc. El joc de formar paraules noves a partir d'altres que ja existeixen. És a dir, formareu paraules derivades. Tenim la paraula mà. Quins derivats en podeu fer? L'altra manera de construir paraules noves és utilitzant la composició. La composició consisteix a crear una paraula nova a partir de la unió de dues paraules que ja existeixen. Per exemple, para-xocs. La composició casa dues paraules. A veure si vosaltres sou capaços de crear paraules noves a partir de les que us donem ara. Les solucions més lògiques són picapedrer, parasol, busca-raons, paracaigudes, parabrisa. Bé, amb aquests dos jocs heu format mots a partir de la composició i la derivació. Ja hem acabat la segona part d'aquesta unitat, on hem vist què és la composició i la derivació de les paraules. Hem vist com d'una paraula en poden sortir paraules noves. Ara comencem la tercera part del capítol i veurem que les paraules, a part d'una història, tenen significat. Però com donem significat a les paraules? Vinga, és hora de posar en marxa la imaginació. Si dic la paraula flor, és aquesta la flor que us imagineu? Quan sentiu la paraula flor, quina flor us ve al cap? Aquesta? Potser aquesta altra? O més aviat aquesta? Probablement, en escoltar el mot flor, no us ha vingut cap imatge concreta, com les que heu vist, sinó una imatge de la idea que teniu de flor. A partir de totes les flors que hi ha, cadascú crea una imatge general que associa al mot flor. És a dir, la relació que hi ha entre una paraula i allò que designa és casual, és arbitrària. Un mot és un signe lingüístic al qual nosaltres donem sentit. És com un recipient que s'anomena significant, que s'omple amb el significat, que és la idea que ens en fem. Per exemple, quan sentim la paraula edifici, no pensem en un edifici en concret, sinó en la idea d'edifici. Fixeu-vos en aquest dibuix, que representa el signe lingüístic. Els signes lingüístics, les paraules, tenen d'una banda una part sonora, el so que sentim i escrivim, que s'anomena significant. I d'altra banda, tenen una part semàntica, és a dir, el significat que associem als sons. Bé, el que volem dir és això. Les paraules són signes lingüístics i som nosaltres els que les omplim de significat. Ara passarem al següent bloc de la unitat. Parlarem del significat de les paraules. Preparats? Preparades? Som-hi! Això és una entrada. Això també és una entrada. I una entrada també és això. Ho heu vist? Podem associar diversos significats al mateix significant. Entrada. És la polisèmia. Un mot polisèmic és un mot que té diversos significats. Una sola paraula, molts significats. En aquesta part veurem les relacions que s'estableixen entre les paraules. Ja hem explicat la polisèmia, ara veurem què és l'homonímia. Tenim homonímia quan dues paraules sonen igual, però tenen significats diferents. Aquest òrgan és un cor, i aquest grup de persones formen un cor. Aquest és un exemple de mots homònims. Sonen igual, però tenen diferents entrades en el diccionari, perquè tenen etimologies i significats ben diferents. Ara parlarem de la sinonímia. Sabeu què és un sinònim? Un sinònim és una paraula que vol dir el mateix que una altra. Això és un seient. Seríeu capaços de trobar un sinònim d'aquest mot? Efectivament, seient, butaca i cadira són sinònims. L'antonímia, en canvi, és el fenomen contrari. Els antònims són mots que tenen sentits oposats. Alt i baix són paraules oposades. Gran i petit també són antònims. A veure, busquem antònims de les paraules següents. Quins antònims heu trobat? Buit, avorrir-se, fracàs.
Les paraules que tenen una relació d'afinitat entre si pel que fa al significat formen el que anomenem un camp semàntic. Per exemple, els mots cançó, nota, melodia, concert o orquestra poden formar part del camp semàntic de la música. Senzill, oi? Del que es tracta ara és que endevineu el camp semàntic que agrupa el significat de les paraules següents. A quin camp semàntic pertanyen aquestes paraules? La solució és el camp semàntic dels instruments. Hem vist els mots polisèmics, els antònims, els sinònims i els homònims. Seguirem veient relacions entre paraules, concretament la comparació. Quan volem relacionar una paraula amb una altra, fem servir una comparació. Per exemple, podem dir les teves dents són com perles. O podem dir que és ràpid com un llamp. Però si volem anar més enllà, podem fer servir una metàfora. Una metàfora consisteix a utilitzar un mot o una idea per manifestar-ne una altra amb la qual manté una relació de semblança. Per exemple, em surt fum del cap és una metàfora que relaciona el cansament mental amb la màquina de vapor. Però hi ha metàfores molt més poètiques que aquestes. El mar dels teus ulls. El mar dels teus ulls és una metàfora per parlar dels ulls blaus o de la mirada d'una persona. És evident que els ulls no són de mar, ni tenen mar. Però si volem donar un sentit figurat o un sentit nou a la mirada o al color dels ulls, podem fer servir metàfores. Ara només ens falta parlar dels eufemismes. Hi ha paraules que ens semblen inadequades, ens semblen grolleres o de mal gust o ofensives. Aleshores fem servir un eufemisme. Un eufemisme és una paraula que suavitza la paraula grollera. Tots en fem servir. A veure si podeu suavitzar les expressions següents. Gent gran i servei són eufemismes que ajuden a suavitzar les frases. En aquest capítol només ens queda una última cosa. Conèixer i saber utilitzar la gran quantitat de diccionaris que tenim a l'abast. La lexicografia és la disciplina que s'encarrega de confeccionar els diccionaris. Hi ha editorials i institucions especialitzades. La seva feina és crear una normativa. La normativa és el conjunt de normes lingüístiques aprovades per les institucions i considerades com a correctes. En el nostre cas, la normativa la crea l'Institut d'Estudis Catalans. Aquesta corporació acadèmica té per objectiu la recerca acadèmica. Té diferents seccions, com la de matemàtiques, la d'història o la secció filològica. Aquesta secció és la que treu els diferents diccionaris normatius. Consultant els diccionaris, sabrem com s'escriuen correctament les paraules, per exemple. Però de diccionaris n'hi ha de molts tipus. Per veure la immensa quantitat de diccionaris que existeixen, el millor que podem fer és buscar una mateixa paraula en diccionaris diferents. Ho farem des d'aquí. Tinc els diccionaris a dins de l'ordinador. Serà més ràpid. A veure, buscarem la paraula butaca a més d'un diccionari. A continuació veurem 4 definicions diferents trobades en 4 diccionaris diferents. En un diccionari bilingüe, podem saber com es diu una paraula en un altre idioma. En aquest cas, veiem com es diu butaca en alemany. Si volem saber l'origen de la paraula, farem servir un diccionari etimològic. Així sabrem l'any que va aparèixer per primera vegada en català i d'on ve la paraula. La paraula butaca ve d'una llengua de Veneçuela i va aparèixer al segle XIX. Això és el que trobem en un diccionari ideològic. Aquest diccionari agrupa les paraules relacionades entre si per una idea determinada. En aquest cas, la idea és teatre. Totes aquestes paraules estan relacionades per la mateixa idea. Els diccionaris visuals expliquen la paraula amb imatges o dibuixos. Els diccionaris de sinònims contenen les paraules que volen dir el mateix. Ho heu vist? I n'hi ha més. També hi ha el diccionari ortogràfic que explica com s'escriu un mot en totes les formes que pot tenir i com es pronuncia.
o el Diccionari de Neologismes, on trobaríem totes les paraules noves. És molt útil consultar les instruccions d'ús i la llista d'abreviatures d'un diccionari. Això ens pot ajudar a obtenir molta més informació. Vegem ara quines parts té una definició en un diccionari. En aquesta entrada de diccionari veiem que una mateixa paraula, com eixam, té 3 accepcions, 3 significats. També poden aparèixer exemples que són útils per entendre millor el significat. En aquesta definició, què vol dir a pic i astre? Això s'haurà de buscar en la llista d'abreviatures. Feu-ho. Consulteu els diccionaris. És l'últim consell d'avui perquè el temps ja s'ha acabat. Avui era necessari veure que les paraules tenen tota una història al darrere. Només cal fixar-s'hi i buscar-les en els diccionaris. Així doncs, fins al pròxim programa. En la unitat d'avui hem vist la història de les paraules. Hem comprovat que les paraules han anat evolucionant al llarg dels anys. Sabríeu dir quina és la ciència que estudia l'evolució dels mots? La resposta correcta és la segona. L'etimologia estudia l'evolució de les paraules. Gràcies a l'etimologia, sabem que hi ha paraules que existeixen des de l'origen de la llengua. Són les paraules més antigues. Recordeu com en diem d'aquestes paraules? La resposta correcta és lèxic patrimonial. En canvi, hi ha paraules que hem començat a fer servir molt recentment. Sabríeu dir com es diuen aquestes paraules? Els neologismes són les paraules que s'han afegit al lèxic recentment. Hi ha 2 maneres de crear neologismes. Una és la que esteu veient a la pantalla. Recordeu com es diu aquesta manera de crear paraules noves? Els cultismes es formen a partir d'arrels gregues i llatines, com tele i visió. Recordeu que l'altra manera de crear paraules noves és adaptant paraules estrangeres a la nostra fonètica. En diem estrangerismes. Podríeu dir quina de les paraules següents és un estrangerisme? Les 3 respostes són correctes. Xofer ve del francès, guerrilla del castellà i bar de l'anglès. En el segon bloc de la unitat hem vist com es construeixen paraules a partir de mots que ja existeixen. Recordeu com es diu el procés que esteu veient a la vostra pantalla? La resposta correcta és la primera. De la paraula noi n'hem derivat 3 paraules més. En la unitat d'avui també hem vist que les paraules són signes lingüístics i que som nosaltres els que els hem d'omplir de significat. Podríeu dir si és veritat la frase següent? La frase és correcta. Les flors i la paraula flor no tenen la mateixa forma. La relació entre el significant i el significat és arbitrària, és una convenció establerta per nosaltres. En l'últim apartat hem vist què són els mots polisèmics. Hem vist l'exemple de la paraula entrada. Recordeu què són? La resposta correcta és la segona. La polisèmia permet als mots tenir diferents significats. En la unitat d'avui hem sentit la frase següent: el mar dels teus ulls. Sabríeu dir de quina figura estilística es tracta? La resposta correcta és la segona. La metàfora ens permet donar un sentit figurat a les paraules. En els últims minuts hem vist que l'Institut d'Estudis Catalans és l'encarregat de crear els diversos diccionaris normatius. Aquesta institució crea la normativa, és a dir, el conjunt de normes lingüístiques. Sabríeu dir quina és la disciplina que s'encarrega de confeccionar els diccionaris? La resposta correcta és la primera.
dels seus orígens, des que existeix la llengua catalana. Han anat canviant, és cert, però els hem fet servir des de sempre. Els estudiosos de l'etimologia han arribat a datar aquestes paraules tan antigues. No hi ha manera de saber la primera vegada que es van dir. Ningú hi era per gravar-les, però sí que hi ha manera de saber quina va ser la primera vegada que es van escriure. Tenim els textos per comprovar-ho. Així, per exemple, la paraula pare la trobem escrita per primera vegada al segle XII. La paraula mare la trobem escrita per primera vegada al segle XIII. La paraula casa la trobem escrita per primera vegada l'any 1200. Els estudiosos de l'etimologia ens poden ensenyar el text on apareix per primera vegada una paraula. Per exemple, la paraula estimen la van trobar en el text Les homilies d'Organyà. És un dels més antics que s'ha trobat escrits en català. Mireu, per exemple, on van trobar la paraula estimen o bé amen. E amen les terrenals coses e menyspreden les celestials. És bonica aquesta frase, eh? I vosaltres què creieu? En aquest text hi trobaríem la paraula videojoc? No. No la trobaríem perquè hi ha paraules que les hem començat a fer servir més recentment. Són paraules noves. S'anomenen neologismes. A part dels mots patrimonials que existeixen des de sempre, també hi ha paraules que s'han anat afegint a la llengua al llarg de la història. Els neologismes són paraules que s'han creat per cobrir noves necessitats que apareixen en l'idioma. Si apareix un concepte o un objecte nou, li hem de posar un nom. Primer van aparèixer els pesticides i després els van posar un nom. Primer van aparèixer les esmaixades de bàsquet i després hi van posar un nom. Primer es va haver d'inventar el vídeo i tots els pares esperen amb impaciència la primera paraula del fill. Tot i que aprenem una llengua determinada, mai no deixem d'aprendre paraules noves. Hola, benvinguts i benvingudes a la unitat d'avui. Paraules. En aquest capítol parlarem de les paraules. De paraules n'hi ha de molts tipus. Ara no em refereixo als substantius, als adjectius o als verbs. Em refereixo al fet que hi ha paraules molt antigues i paraules molt noves. Tenim calculades les edats de les paraules. A més, n'hem seguit la història i hem vist que no són les mateixes ara que fa anys. Les paraules, igual que les persones, canvien. És el primer que veurem avui, però abans de res, una definició. Així doncs, avui parlarem del lèxic. El primer que veurem és la història d'aquest lèxic. S'ha constatat que les paraules, amb el pas del temps, canvien. La majoria de les paraules del català i d'altres llengües romàniques deriven de paraules llatines. Per exemple, la paraula barret ve del mot llatí birrus. Birrus va evolucionar en barret. És el que veurem a continuació, que les paraules canvien amb el pas del temps. Abans dèiem paràbola, ara diem paraula. Abans dèiem panis, ara diem pa. En llatí es deia pavor, en català antic dèiem paor, i avui diem por. Les paraules han anat evolucionant i han canviat. Les paraules tenen història, i nosaltres podem traçar aquesta història. Acabeu de veure que els mots es modifiquen amb el pas del temps. La ciència que estudia l'evolució dels mots s'anomena etimologia. I per què canvien les paraules? Per què abans dèiem paó i ara diem por? Els factors que provoquen l'evolució d'un lèxic són diversos. Els canvis socials, les influències d'altres llengües, les migracions o les innovacions tecnològiques ajuden a modificar-lo. L'etimologia s'estudia en institucions com la que tinc darrere meu, l'Institut d'Estudis Catalans. Aquí s'estudien els mots, un per un. Seguiu-me.
Ara ens imaginarem que sóc en una habitació on només hi ha guardades les paraules més velles. Algunes tenen uns 1000 anys. Són les paraules que anomenem lèxic patrimonial. Són els mots que formen part de la llengua des